El 23 de juny de 1953, un accident a la base militar de Llucalari durant un exercici de fogueig va ocasionar la mort de 23 persones, 23 artillers que en aquell moment eren a l'anomenada bateria de Costa. Avui, 66 anys després, la Comandància General de Balears i el Consorci Militar de Menorca els han retut un homenatge. Tres d'ells eren menorquins. Los demás eran de toda la península, de toda la geografía nacional, ya que existía el servicio militar y venían de todos los lugares de España a cumplir el servicio militar en Menorca. Me portava una corona, s'enterra, s'aplanada fins al cementeri, pesa mil i m'ha tocat venir fins aquí a veure el drama aquell. Més coneixis tenia en Gabino, que era un vací meu, era principal d'allà, havia acabat de sortir de l'acadèmia. Les instal·lacions de Llucalari es van deixar d'utilitzar als anys 70 i dues dècades després el Ministeri de Defensa va abandonar definitivament l'indret que té aquest aspecte actual. En un futur immediat, les instal·lacions militars en desús del Llucalari podrien convertir-se en un hotel de luxe. Un grup inversor francès està fent els tràmits per a fer el projecte realitat. Els promotors de l'hotel, el grup Mare e Terra, volen fer-hi un establiment rural de 80 places per donar un nou ús a l'espai. També per donar valor a les instal·lacions militars com les trinxeres o els canons. De moment inauguraran pròximament un hotel o una finca veïna.